En aquest experiment farem reaccionar bicarbonat de sodi i vinagre per veure si es compleix la llei de conservació de massa de Lavoisier. Amb els alumnes de tercer d'ESO de l'Institut Vilaseca hem provat diferents proporcions de vinagre i bicarbonat. Hem arribat a la conclusió en aquesta primera experiència que la massa de bicarbonat ha de ser 2,5 grams. Per tant, pesem 2,5 grams de bicarbonat en una balança electrònica amb precisió de 0,1 grams. Ajustem bé el pes donant petits copets amb l'espàtula. Després, amb l'ajut d'una proveta, mesurem 30 ml de vinagre comercial de 6 graus. Enrasem bé la part final amb l'ajut d'un comptagotes. El comptagotes sempre l'utilitzem en posició vertical. Tindrem cura que el menisc, aquesta corba que fa el líquid, toqui en la seva part inferior la marca de 30. Mesurem la massa del vas de precipitats amb el bicarbonat i de la proveta amb el vinagre en la balança electrònica. Aboquem el vinagre damunt del bicarbonat i tornem a deixar la proveta damunt del plat de la balança. Important, la proveta damunt del plat de la balança. Immediatament es produeix la reacció química entre el bicarbonat i el vinagre amb l'alliberament d'un gas i efervescència. És això una reacció química? Per què? Com ho sabem? Ho parlarem a classe. Mentre es desenvolupa la reacció, mirem atentament la massa que marca la balança. Es manté constant? Puja? Baixa? Anotem el resultat. Observem a la base del vas de precipitats que queda una petita quantitat de bicarbonat sense reaccionar. Finalment, demanem a cada grup d'alumnes que ens donin la massa inicial, la massa final i la diferència. S'ha complert la llei de conservació de la massa de Lavoisier? Sí? No? A què és degut aquesta diferència de massa? Podríem fer un altre experiment amb un altre disseny de forma que comprovessin que efectivament la massa dels reactius és igual als productes? Ho veurem en la propera classe de laboratori.